La poca presència del català en les principals plataformes de streaming, la pèrdua de parlants o les resolucions judicials que qüestionen la immersió lingüística. Últimament, el debat sobre el futur del català està en boca de tothom. Per això, des de l'ANC Girona han impulsat una campanya per fomentar l'ús del català a petita escala, en aquest cas, en els comerços. Passem pels comerços i en tots aquells llocs on tenen el rètol que no el tenen en català, o bé els cartells d'ús públic, que siguin horaris, preus, menús, etc., que no estiguin en català, doncs els hi posem un adhesiu de "ho volem en català". Perquè al final l'objectiu de la campanya no és només els comerços, sinó que és la utilització en general en el carrer a qualsevol dels àmbits. Des de l'ANC expliquen que cada cop hi ha més comerços que tenen els cartells i les informacions en castellà o anglès, i que això va en contra de la normativa de consum que determina que almenys han d'estar en català. Per anar a qualsevol comerç, per anar a qualsevol lloc, vegis les coses en català, te'ls ofereixin en català i et parlin en català, que és quelcom que està també cada vegada retrocedint. Vull dir, molts de comerços, inclús això pot ser més en segons quins barris, que et parlen els dependents directament en castellà i tal. Això hem d'intentar que això girar-ho. La iniciativa no només es basarà en posar les enganxines, sinó que a la llarga també es busca poder parlar amb els mateixos comerciants per remarcar-los la importància de tenir-ho tot en català. Es tracta d'una campanya conjunta entre l'ANC, la Plataforma per la Llengua i la DAC.